al nostre planeta, en concret als pols com l'Antàrtida al sud. Aquesta ha tingut molts problemes perquè des del 1890, que es prenen dades, ha perdut més del 40% de l'aigua en estat sòlid i els animals estan perdent els seus espais i les persones que viuen allà. Per tant, el canvi climàtic té un impacte directe en la pobresa perquè els espais per viure estan desapareixent i empitjoren les condicions de vida. Això passa per diferents raons. Perquè produïm incendis, utilitzem massa plàstics, col·lapsem els transports i contaminem, utilitzem combustibles fòssils, etc. Però podem seguir un seguit de raons com evitar l'ús de plàstics, reduir l'explotació dels recursos, les 3R, fomentar els transports públics, arribar a acords polítics. Així podem tenir un món més sostenible, amb un bon desenvolupament i fent-ho tot més just per tothom.